primer combat de la final del torneig clandestí d'arts marcials, en Kurama té el corp acorralat, però el poderosíssim contraatac el fa tornar a la seva forma humana. Davant d'aquesta situació tan desesperada, en Kurama fa servir les últimes forces que li queden per invocar la planta xucla-sang del món infernal. Sembla que tots dos lluitadors hagin mort en el combat. Soc viu. L'amenaça oculta. En Bui es treu l'armadura. Quina emoció! En Kurama ho ha aconseguit! Ha aconseguit vèncer el corp amb un últim atac a la desesperada! Molt bé! Ja n'hem guanyat un! Li has donat una bona lliçó, Kurama? Ho fas molt bé. Ja n'han guanyat un, oi? Estàs bé, Kurama? Sí. Kurama! Em sap greu, Yusuke. Només he tingut forces per acabar amb ell. Res més. Què? Què vols dir? No t'entenc. Que em sap molt de greu no haver-lo pogut guanyar completament. S'ha acabat el combat! El vencedor és el corp! Què? Què dius? És increïble, em sembla que algú s'ha tornat boig. Per què, Que no se l'ha carregat en Kurama? En Kurama ha guanyat! A mi m'ho ha semblat que l'ha guanyat, oi? Tu! Es pot saber per què ha perdut en Kurama? Vull una explicació. He comptat fins a 10, entesos? De manera que has comptat fins a 10? I com és que jo no t'he sentit, doncs? He comptat. Jo la meva feina sempre la faig ben feta. Au, i un bé negre! Prou feina tenies a amagar-te quan lluitaven, que t'he vist, em sents? Que no t'equivoques! En el vídeo es veurà com comptava. Ja t'he dit que ho he fet bé. Sí? N'estàs segura? N'estic segura! Ho has sentit? És veritat això que diu? Sí, és veritat. Què passa? I ara què feu? Qui ha guanyat? Siu-vos d'una vegada! El guanyador! Bé, potser jo m'he precipitat una mica anunciant la victòria d'en Kurama, però segons el criteri de la juri, que fa la seva feina molt bé, en realitat el guanyador del primer combat de la final del torneig clandestí ha sigut el Cor! Ens acaben de portar la cinta de vídeo del combat, de manera que ho podrem comprovar ara mateix. Aquí es veu perfectament com comença a comptar. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. No hi ha cap dubte, es veu clarament. En Kurama ha fet el seu atac sense aixecar-se de terra. No s'ha aixecat fins després que la júri acabés el compte. Així doncs, el corp és el guanyador! Ah, sí? Què més? No pot ser! Molt bé! El corp ha guanyat clarament, ja ho heu vist! 2 victòries més i l'equip d'en Toguro serà el guanyador. Sí, senyor! 2 victòries més! 2 victòries més! Ara guanyarem nosaltres. Compta-ho bé, Et pots posar dret, Kurama? Sí. Voleu parar de cridar d'una vegada?
De què serveix guanyar el combat si hi perds la vida? És el nostre lluitador el que encara és viu. No entens res, tu. Encara que aconseguíssiu sortir vius de tots els combats, el vostre destí no canviarà. L'infern us estarà esperant amb les portes obertes de bat a bat. Què dius? Que no te'n recordes? Cada membre de l'equip guanyador pot demanar una cosa com a premi. No t'agradaria saber què demanaré, jo? Que tots vosaltres tingueu una mort lenta. Kazuma! No pots permetre que et parli d'aquesta manera! Té raó! Fes-li'n passar el que ha dit! Fes-li'n passar! Aquest no té vergonya! Escolteu, la Yukina està plorant. Però si jo no ploro pas. Això és. I ara estic tip! Voleu callar d'una vegada? Ja veig que sou molt valents allà dalt, eh? Voleu saber què penso demanar, jo? La mort de tots els organitzadors del torneig. Perquè aquest torneig idiota no es torni a celebrar mai més. Demanaràs que morin els organitzadors. Sí, que em sembla que n'hi havia d'organitzadors. És increïble. Quina sort que ha tingut. El seu desig ja s'ha complert sense haver de guanyar el torneig. Au, va. Com que de totes maneres acabareu morint, em sembla que serà molt més divertit matar-vos amb les nostres pròpies mans. Qui de vosaltres té ganes de ser la primera víctima? Què passa avui? Que potser et ve de gust lluitar tu primer. És estrany que tu tinguis una actitud tan decidida. Molt bé. Fes que sàpiguen què és tenir por de morir de debò. Molt bé. Li he de demostrar a la Yukina del que sóc capaç. Ara em toca a mi! D'acord, ja et portaré flors a la tomba. Et sembla que fas gràcia amb aquests comentaris tan poca soltes? Yosuke, a mi m'agradaria carregar-me el de les ulleres negres personalment, però en memòria de la Genkai deixaré que te'l carreguis tu. Hiei. Jo em conformaré amb aquest. Què passa? I Bang Hiei, doncs? Acabes de salvar la vida, Kubabara. Tu o calles o et mato! Et mataré! En el segon combat, per l'equip de l'Urameshi, lluitarà en Hiei. Per l'equip d'en Toguro, lluitarà en Bui. El segon combat de la final del torneig clandestí està a punt de començar. A quin dels dos lluitadors somriurà la sort? A en Hiei o bé a en Bui? Tots dos tenen un gran poder ocult, o sigui que no ens podrem distraure ni un moment. L'emoció ja ha començat! Atenció tothom! En Bui acaba de treure l'atxa d'atac que ja va fer servir en el combat anterior. Aquesta arma té un gran poder ocult. Carai, quin tros d'atxa! Ja era tan grossa l'altre dia? Confiem en tu, Bui! Carrega't aquest tap de suro d'un bon cop d'atxa! Vaja, de manera que aquesta és la teva arma? Segurament et deus pensar que seré una presa fàcil. Què és allò? Ostres, no ho entenc. Encara porta el braç més embenat que abans. Voleu dir que se li ha curat del tot el braç en Hiei? Sí. Això és un embenat de retenció. Tot i que la manera d'embenar-lo és una mica peculiar.
Kurama, n'estàs segur que pots estar dret? Sí. I per què el deu necessitar, doncs? Algú m'ho pot dir? Pot ser que en tan poc temps hagi perfeccionat l'atac del drac de flames negres. Segon combat de la final! Ambui contra en Hiei! Comenceu! El primer d'atacar és en Bui! Lluita de debò. No en tinc ganes de tornar-m'hi. L'atac d'en Bui és impressionant! Està llançant les veus de l'àrea de combat contra el seu rival! Està destrossant l'estadi! Sembla que en Bui s'ho està passant molt bé. Esclar, és normal. Aquest contrincant d'ara no es pot ni comparar amb el de les semifinals. Tens raó. A mi m'encantaria poder matar un tipus com aquest amb les meves mans. Si no ho recordo malament, aquest era el que va fer servir el drac de flames negres. Sí. M'agradaria tornar-ho a veure. Que potser se'n riu de mi o què, aquest? Jo t'invoco, purgatori del foc assassí! Què? Vigila! Ja el té. No facis comèdia. Per moltes atxes que treguis, no et serviran de res per lluitar amb mi. És increïble! En Hiei ha fet que l'atxa d'atac d'en Bui es volatilitzés en l'aire com si res! Fos aquest atxa d'atac gegant com si fos de xocolata! Aquest paio és increïble. Tenia raó. Les flames que fa servir ara són molt més poderoses que abans. I tot i que ara té un poder espiritual enorme, encara li continua augmentant. Ara en Hiei té prou poder espiritual per dominar el drac de flames negres. Et dic que m'ataquis de debò, em sents? Et penses que em pots fer res amb aquesta destral d'acer que no serveix de res contra l'energia espiritual? Ja n'estic fart de perdre el temps. Ha arribat el moment. I el cas és que ha anat prou de pressa. Ja ho veig. Em sembla que no ets la mena de rival que pugui guanyar amb l'armadura posada. Apa! Vostès mateixos ho acaben de sentir, senyors espectadors. És la primera vegada que en Bui, el guerrer de l'armadura, parla en tot el torneig. I té una veu força greu i masculina. Jo només he perdut un combat en la meva vida. Aquesta armadura me la pensava treure una altra vegada per lluitar contra el que em va vèncer. Sí, potser serà millor que et treguis l'armadura. Així podràs rebre més bé la força dels meus atacs. No pateixis per mi. Ai! Ostres, de què coi deu ser aquesta armadura? Pesa com un ase mort! Algú em podria dir amb quants quilos a sobre deu haver lluitat fins ara, aquest?
Mireu, maques! Ara és el moment d'atacar-lo. Estic segur que ara el guanyaria, oi? Però què dius? Sembla que no el coneguis, en Hiei. Ell no faria mai una cosa així. A més, això és un combat entre cavallers. Ni més ni menys. Seria una vergonya per nosaltres que fes una cosa tan lletja com aquesta. Té raó, la Shizuru. Sí, és veritat. Normalment les armadures es fan servir per protegir-se dels atacs que venen de fora. Però en el meu cas no és així. Si em poso l'armadura només és per controlar la meva força. Tinc tanta força en el meu interior que no la puc controlar ni jo mateix. Que bé! Quina força que té! No tinguis pietat amb ell, Bui! En Bui se'l carregarà com si res aquest mico saberut. Ostres, quina aura més increïble! Una aura de guerra. El protegeix quan lluita. O sigui que aquesta és l'armadura de debò d'en Bui? Oh, sí, però mai no havia vist ningú amb tanta força que l'aura el fes aixecar de terra. Tu també lluita de debò. Vull que te'n quedi un bon record. Esclar, un record inoblidable. Què? Aneu de l'aura de guerra! Vinga. Ho ha aconseguit. El seu propi atac se li ha girat en contra. Segur que això li ha fet força mal. Qui espasa mata, espasa mor. Quina estratègia més bona, oi? Què? Abans t'he dit que lluitessis de debò. O potser et penses que em podràs guanyar a mi amb trucs tan infantils com aquest. Jo no tinc gaire paciència. A partir d'ara, si veig que em tornes a fer brometes com aquesta, et mataré sense esperar que facis servir el drac de flames negres. Sí? Tantes ganes en tens de veure'l? Doncs el veuràs. Ei, Kurama, en Hiei es treu les venes. Per cert, com es deien aquestes venes? Embenat de retenció. És com l'armadura d'en Bui. Es fan servir unes venes especials i una fórmula màgica per poder controlar la pròpia força. Una força tan gran que quan surti ja no la podrà aturar de cap manera. Si dues forces tan poderoses es troben, l'estadi pot quedar completament destruït. Au, va. Ara ja no em puc fer enrere. No sabria tornar a fer-me l'empanada. Per fi ha arribat el moment que en Hiei faci l'atac del drac de flames negres. Ha perfeccionat realment la tècnica? I d'on surt aquesta energia oculta?
Està a punt de començar un altre combat en què els lluitadors faran el que sigui per guanyar. Al primer combat de la final del torneig clandestí, en Kurama aconsegueix acabar amb el corp, però ho fa després que l'àrbitre hagi comptat fins a 10 i, per tant, la victòria és per l'equip d'en Toguro. El segon combat és entre en Hiei i en Bui. El xoc entre les forces dels dos lluitadors és formidable i hauran de fer servir tots els recursos que puguin. En Bui es treu l'armadura per poder utilitzar tota la força que amaga. Quin serà el resultat d'un combat com aquest? La tècnica perfeccionada. Ataca, drac de flames negres! Abans t'he dit que lluitessis de debò. Sí? Tantes ganes en tens de veure? Doncs el veuràs. Au, va. Ara ja no em puc fer enrere. No sabria tornar a fer-me l'embenat. Doncs ara el veuràs. El drac de flames negres dominat. Això és impressionant. Del braç dret d'en Hiei n'està sortint una energia espiritual poderosíssima. En Hiei ho farà de debò. Realment vol fer servir aquella tècnica. Hiei, val més que resem perquè li surti bé. Si les coses es posen gaire malament, jo sortiré disparat d'aquí. Però què et passa, Shizuru? Doncs que tinc unes esgarrifances. Que t'has refredat? No. No és això. Jo també fa estona que noto la presència d'alguna mena de criatura amb un poder terrible. En Hiei és aquell que feia servir la tècnica del drac de flames negres de tant en tant, oi, Toguro? Sí. I no recordes pas quan la va fer servir per última vegada? I tant que sí, en la primera ronda d'aquest torneig. Alegra't, perquè seràs el primer al món humà de morir víctima de l'atac del foc infernal! Estàs fent venir aquestes flames del món infernal? Segons les regles, en tindria prou fent-te caure a terra, però encara no sé controlar gaire aquesta energia. No te'l prenguis a la lleugera, el poder de l'ull maligne! Moriràs! Drac de flames negres! Ah, sí? De debò? Ja fa tant de temps? I no l'ha tornat a fer servir més fins ara. Se la deu prendre molt seriosament, aquesta tècnica. Però en Zero no es pot ni comparar amb en Bui.
l'energia més increïble! Ara sí que no hi ha cap mena de dubte. Això són flames negres del món infernal. No pot ser. Encara no la dominava del tot, la tècnica del drac de flames negres. No. Al final, en Hiei ha aconseguit perfeccionar l'atac del foc infernal. Això és el drac de flames negres? És impressionant, increïble. Això no és el drac de flames negres que havíem vist. Està liberant una energia espiritual molt poderosa. Prepara't! Va servir la tècnica més poderosa de totes les que es basen en l'ús del foc infernal, l'atac del drac de flames negres. Si el puc evitar, encara tinc possibilitats de guanyar-lo. Faré que el drac de flames negres es giri contra ell i morirà devorat per la criatura que ell mateix ha fet venir. Ara! Drac de flames negres! L'ha aconseguit aturar. No, no pot ser, no es pot aturar el drac de flames negres. Ostres, que fort! Aquest xoc d'energies és descomunal! Ha arribat l'hora de fugir. Ah, no podràs vèncer el drac de flames negres! Ah! Ara encara no et mataré. Tu encara t'has de fer més fort. Llavors tornaràs a intentar acabar amb mi. Encara no puc deixar guanyar. La força del drac de flames negres és aclaparadora. En Bui, que havia aconseguit aturar-lo per un moment, l'ha fet pujar fins molt amunt de l'àrea de combat. Això és terrible! Acabarem tots morts! Continuarem comandant el combat! El drac de flames negres ataca fins i tot els espectadors de l'estadi. Els esperits més febles s'encenen i es consumeixen en un instant. Semblen les ànimes condemnades que criden a l'infern! No ho fas millor. A mi no em guanyaràs. Ja el tinc. Què?
sota el drac de flames negres! Però vegin això. En Bui ha aconseguit evitar l'atac del drac de flames negres i ha estat en Hiei, que l'havia invocat, el que ha acabat devorat per ell. Sembla increïble. Les comptadores han guanyat els 2 primers combats! Això promet! Visca, visca! Juri! Juri! Has de prendre una decisió. Juri! Mare meva, tinc molta por. Juri, desperta't! Juri! Juri, Juri, el teu nòvio t'està mirant. On és? On és? Juri, a veure si estem més per la feina. Sí, sí. En Hiei no pot continuar el combat i, per tant, en Bui és... Ara quan comença el que et vull ensenyar. Apa, Hiei! Però això... Ara, quan tots ens pensàvem que en Hiei havia acabat devorat pel drac de flames negres, resulta que tot d'una torna a aparèixer sense ni una rascada al cos. Endavant, Hiei! Ai, perdoni. Ara comença, sí. Em sembla que ara és quan veurem l'autèntic Hiei en acció. Fa molta por. I la veritat és que a mi no em sembla gaire diferent del Hiei d'abans, no trobeu? Només li ha desaparegut el drac del braç. Què et passa ara, Bui? No t'aturis, carrega-te'l! Vinga, que aquest cap de suro ja no et pot fer res! Volia dir això quan ha dit que ja havia dominat la tècnica? Això mateix. En Hiei ha devorat el drac de flames negres. Què dius? Arribar a tenir un cos prou fort i alhora un control prou gran per poder absorbir la immensa energia del drac. És això el que vol dir dominar el drac de flames negres. Algú amb la força i l'experiència d'en Bui n'hauria de ser conscient fins a quin punt arriba a ser de fort ara, Hiei. La veus? Això és la força d'algú que ha dominat el drac de flames negres. N'hi ha molts que en tenen una idea força equivocada. El drac de flames negres no només és una arma per dirigir contra el rival. També serveix per multiplicar la força d'aquell que l'invoca. És a dir, li serveix d'aliment. Per què em fa tanta por? Encara que hagi dominat el drac de flames negres, no hi podrà fer res contra la meva aura de guerra. Avui acaba de descarregar una pluja de cops sobre en Hiei, però
Què passa? Que ja s'ha acabat? Els lluitadors són fora de l'àrea de combat. Comencem el compte! Mata'm. Quan vaig lluitar contra en Toguro i em va derrotar, encara em podia fer més fort. Em vaig forçar al màxim per fer-me més fort i poder lluitar contra en Toguro. Però llavors en Toguro també s'havia fet més fort. La diferència que hi havia entre nosaltres encara era molt més important. I ara tu també m'has derrotat amb tota claredat. Per mi, la vida ja no té sentit. 6, 7... Per això ara et demano que em matis. Oi que em mataràs? Si et vols morir, ja t'ho faràs. 8, 9... Ho sento, a mi no m'agrada gens això que em donin ordres. 10! Fin al combat! El guanyador és en Hiei! Sí, molt bé! Ara ja hem empatat a un combat! Segur que no es passarà res si t'acostes a nosaltres? Ha sigut increïble. Tu ja no tens rival, Per què no lluites tu en tots els combats que queden? Perquè no puc. Aquesta tècnica té un punt feble molt important. Què dius? Si la fas servir al màxim nivell com he fet jo, després per recuperar-se el cos i l'esperit, necessiten unes quantes hores d'hibernació. Això, per molt que arribis a dominar la tècnica, em temo que és inevitable. Hibernació? Doncs ni que fossis un gripau, tu. Escolteu, he decidit fer servir aquesta tècnica perquè sóc prou inconscient per confiar en vosaltres. Però si ara, quan em desperti, heu perdut, no us penseu que us ho perdonaré. Quin paio, fins i tot per desmaiar-se s'ha de fer l'important. Ai, Déu-n'hi-do, quin caràcter que té. Sembla impossible que aquest cardorm amb aquesta cara de tranquil·litat fa un moment estigués lluitant d'aquella manera. I farem el toc artístic. En Hiei ha vençut en Bui fent una exhibició de força. Així l'equip de l'Urameshi ha aconseguit igualar el marcador. Però la final encara no s'ha acabat.